Tarragona fa avui un pas endavant cap a la mobilitat sostenible amb la incorporació de més de dos quilòmetres nous de carril bici. Aquesta infraestructura es coneix amb el nom de carril bici educatiu perquè de moment uneix els principals campus de la Universitat Rovira i Virgili de la ciutat, el de Sassalades, el barri de Sant Pere i Sant Pau, amb el de Catalunya fins a la plaça Imperial Tàrraco, on també hi ha l'estació d'autobusos. S'espera que aquesta infraestructura l'utilitzin més de 2.500 usuaris diaris. Ha tingut un un cost de gairebé mig milió d'euros, la gran majoria per ser finançats per una subvenció, i la previsió és allargar-lo. Fins i tot aquí tenim un tram, aquí ho veuen de blau, fins al Serrallo, però també el volen fer arribar fins als barris de Ponent. Joan Cama, l'objectiu és aconseguir doncs, una mobilitat més sostenible i cohesionar els diversos barris de la ciutat. Això mateix i ara justament ho apuntava o avui s'ha inaugurat oficialment aquest tram però no és l'únic ja en tenim un parell més a la ciutat i l'objectiu final de tot plegat és que estiguin connectats entre ells perquè aquesta ciutat sigui una miqueta més eh, sostenible. No sé jo si justament el regidor de Territori, que tal molt bona tarda té ganes de començar a utilitzar aquest nou servei a la ciutat Jo me'n moro de ganes, me'n moro de ganes he estat esperant amb candidats en aquest moment i de fet ja l'he començat a fer servir, per tant eh, i el faré servir molt aquest i tots els que farem després. Una infraestructura que s'ha treballat especialment perquè quedi ben integrada a la ciutat i atenció i que sigui accessible per a tothom, perquè si ens fixem al terra, veurem en aquest cas el, aquest tram de carril bici que el veiem pintat com una mena de quadre d'escacs, sí. té un motiu i a més a més també veiem un altre relleu molt especial que també té un altre motiu, oi? Eh? Sí. Uh, la quadrícula d'escacs serveix per dir a la bicicleta, que aquest és un espai de preferència de vianants, i per tant és com un pas de vianants, exactament igual. I aquest, aquesta textura que veiem aquí de la raixola, això és el podotàctil tàctil, i serveix per indicar a les persones invidents que aquest és un espai on ep, hi ha un canvi de la vorera cap a un carril de circulació, en aquest cas de bicicletes, és a dir, la persona invident, quan nota això, nota que altes passar-ho passarà a un lloc on hi ha altres vehicles circulant, i per tant ha d'estar molt alerta. Per tant, un servei, en aquest cas, pensat per a tothom. Ho hem apuntat al principi, aquest carril bici que s'ha volgut anomenar carril educatiu per la connexió amb els dos sí. campus de la URB, però pensat per a tota la ciutadania. No sé si jo, si els tarragonins i les tarragonines ja estem 100% preparats o en aquest cas fa falta com un període d'adaptació i fins a cert punt, per què no, de formació. Això és un canvi cultural i, per tant, no és un canvi que es farà de la nit al dia, és un canvi de mentalitat, hi havia molta gent que pensava que Tarragona té pujades, hem de pensar que Tarragona té baixades i que per tant val la pena fer aquest canvi de deixar el cotxe a la mesura possible i fer servir més el transport públic, la bicicleta i sobretot les cames. Llavors, aquí el que estem fent és una aposta claríssima per la mobilitat sostenible. I li diem carril educatiu no només pels dos campus universitaris, sinó perquè això connecta les escoles de la Sàlia, el Marcelí Domingo, el Pax, el Pràctiques, el Serrat Cor, l'Institut Compte de Rius, el Vidal i Barraquer, el Martí Franquès i tants altres instituts i escoles que hi ha a l'altra banda del riu esperant-nos per connectar els dos carrils. Parlavem d'un objectiu final i és el de connectar doncs, aquest carril justament amb el del Serrany, amb els dels barris sí. de Ponent, ja està en marxa aquest possible projecte? Quines dates, quins terminis més o menys us heu plantejat des del Consell Històric? Aquest any passa una cosa molt important, que és que fem el primer carril bici pròpiament urbà dins la ciutat. L'any que ve passaran més coses molt importants. Una d'elles serà, principalment, l'obertura, l'ampliació del pont del Francolí, que l'ha de fer l'Estat, però que la tenim acordada amb l'Estat per tal que les bicis i patins puguin connectar amb el fil de Ponent, i això connectarà el carril educatiu des de Sant Pere Sant Pau fins a Bona Vista, per entendre'ns, i després tota la connexió que també farem l'any que ve del segon tram de Pere Martell fins al Serrallo i fins al tram del litoral, a l'espera d'enganxar el fil de Llevant fins a Altafulla, que també està acordat amb l'Estat. Per tant, l'any que ve i el següent passarà moltes coses a nivell de bicicleta. Molta feina per endavant, don Xavi Puig, moltíssimes gràcies. A vosaltres, salut, adeu. I part d'aquest projecte, en part, va néixer gràcies a la URB, i és per això que volem parlar amb en Toni, que tal, molt bona tarda. Hola, bona tarda, com estàs? En part tot plegat és culpa vostra. No sé vosaltres com valoreu molt ràpidament a hores la posada en marxa d'aquest equipament. Nosaltres, com a universitat, estem molt, molt satisfets, molt satisfets. Eh, molt satisfets en el sentit que ho considerem una primera passa pel que ha venir després. Eh, evidentment, una, una ciutat com Tarragona té una xarxa desenvolupada, eh, però cal sempre fer el primer carril eh, per fer veure que són útils i són necessaris. Per nosaltres és imprescindible, tenim un compromís de de sostenibilitat, de reducció d'emissions, etc, eh que passa sí o sí per reduir les emissions derivades del transport que ara ja són el 90% de les nostres emissions. I i això eh el, a nivell urbà, a nivell de mobilitat urbana, quan tenim vora 4.000 persones que arriben als campus cada dia i que viuen a la mateixa ciutat i més d'una quarta part d'aquestes persones venen amb cotxe o amb moto, eh necessitem eines que ens permetin mobilitzar aquesta gent, fer que abandoni els transports de combustible fòssil i venir cap a, cap a, doncs cap a sistemes de transport molt més sostenibles, que a part, d'una banda, contribueixen també a, a fer més saludable el dia a dia i després també ens trobem que, que amb alguna... Encara és molt incipient, però hem trobat que inclús la manca de carrils bici contribueix una mica a crear una bretxa de gènere entre com arriben sobretot els, els estudiants i les estudiants al nostre campus. També és qüestió de gènere. això en parlarem un altre dia. Toni de la Torre, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Que tingueu bona tarda. I el que comentàvem, doncs, que ja estan en marxa aquests més de 2,5 quilòmetres de carril bici a la ciutat de Tarragona, en aquest cas que ens connecten des del campus de Sesalades fins aquí, fins a la Imperial Tarraco, fins al vell mitcentre de la ciutat. Tots i totes, doncs, convidats i convidades a utilitzar-lo. Doncs sí, ens has faltat tu, eh, que et moguessis amb bici per aquest racó, però vaja, ja tindràs l'oportunitat. Moltes gràcies, Joan.